hi ha massa diferència entre New Wave i New Age, unes poques lletres que separen Neodènia, confonent Islàndia amb Irlanda, Austràlia. No és Europa, Kenny G, Michael Bolton, Nickel Case i Nicole Kidman són la mateixa persona. Confusions. De Suïssa a Suècia malentenem Osama amb Obama. Miguel Ríos no va composar l'himne de l'alegria, Elton John ja té feina amb el piano. Confusions. Confusions i no... Quatre bandes com a mínim que es diuen Love, però només n'hi ha una amb bons discos, Gamma Ray i Manta Ray. Els primers són alemanys i els segons